A tots, sort a tots. Després de 30 anys venint des del 1968, puc garantir que avui surto amb molta pena, però les coses són així, sort. El parc d'atraccions de Montjuïc va tancar el 1998, després de 32 anys en funcionament. El va fundar l'empresari veneçolà José Antonio Borges Villegas, als terrenys de l'antic parc d'atraccions Maricel. I aquesta passejada de Franco, el 1966, el va inaugurar oficialment. Hi havia posat un parc molt important a Caracas, que es deia Coney Island del parc americà, i doncs vam presentar aquest projecte, això es va aprovar, i fins i tot va portar atraccions d'allà, que ja no es feien servir, les va portar aquí. I així va començar i va tenir un gran èxit de seguida. El parc d'atraccions de Montjuïc es va fer famós en poc temps i, a diferència del Tibidabo, va ser molt visitat per les classes populars de la ciutat. Va arribar a tenir més d'una quarantena d'atraccions. A més, pel seu teatre van passar artistes de renom per fer-hi concerts. Hi havia un tipus d'atraccions per les criatures, que s'hi podia anar amb un tren, la casa de la bruixa, aquestes coses, i després hi havia unes atraccions que van ser molt innovadores, el Loco Raton, muntanyes russes molt agosarades, i també una molt important va ser la Nòria. L'aparició dels grans parcs temàtics i la manca d'inversions van provocar la decadència del parc, que va tancar portes el 27 de setembre de 1998.